Bé, en David Rull, que és l'egiptòleg que no us dura Egipte, perquè veureu que tots els viatges que... Però us ho explico una mica perquè no sembli allò que m'han desterrat o que vam tenir un mal dia en un ferit. Jo, arran de en Egipte, vaig descobrir, a part de l'arqueologia i tot el que ens agrada als egiptòlegs, dues coses que em tenen el cor robat. Una, bueno, n'hi ha tres, perquè una no us la puc explicar. Un és el Nil, llavors veureu que algunes de les coses que us proposo són doncs, anar recorrent aquest curs del Nil, Etiòpia, veureu Sudan al final, Egipte naturalment, i l'altre és el Sàhara. Llavors aquest viatge que ara us presentaré del Marroc doncs, una mica va en aquest sentit. No? Llavors l'hem titulat així, l'Oest llunyà d'Àfrica, i la idea és donar a conèixer doncs, això, no? Aquesta part més occidental d'Àfrica, que estaria plantejat en certa manera com un nivell zero, si mai heu anat a Àfrica o mai heu fet un primer contacte, seria el primer contacte amb el món musulmà, un contacte, podríem dir-ho light, un contacte doncs, suau. Després, si aneu a Egipte o altres coses, doncs us trobareu en un món més dur en alguns aspectes. Quina és la idea? Doncs Marroc està situat això, a la part més occidental d'Àfrica, i la columna vertebral del país és una mica això que veieu aquí més fosc en el mapa, que és són l'Atles. L'Atles és una carena muntanyosa on hi ha els cims més alts del nord d'Àfrica. Són cims que passen, en alguns casos, als 4.000 metres, i la idea és recórrer, fer un recorregut pel país. La lògica seria entrar pel nord, a travessar aquest gran Atles i arribar-nos fins a les dunes, a la part del Sàhara que està al sud, i abans de tornar a travessar aquest Atles. És a dir, seria una mena de bucle per tot el país. Quina és la lògica? Quina és la lògica segueix el viatge? Doncs serien tres eixos. Un és el que teniu aquí, seria la història. Seria recórrer en la mesura del possible, cronològicament, la història del país, des del principi de la història més o menys que tenim documentada, que seria aquesta ciutat de Volubilis, fins als nostres dies, fins a l'època musulmana. Aquí descobrirem, aquesta és potser la ciutat amb més restes arqueològiques dels primers segles de la nostra era que tenim documentada al Marroc. Res a veure amb les que trobaríem a Argèlia o a Líbia, però com no es pot anar ni a Argèlia ni a Líbia, doncs ens hem de conformar amb això, que déu-n'hi-do. Tenim mosaics, és a dir, tot un món molt romà, per dir-ho així. D'aquí, aquesta part nord, veurem també ciutats com les de Meïnes, que són una mica l'enllaç entre aquest món antic i el món medieval. Aquí conviuen, aquesta és una de les portes monumentals més boniques del Marroc, on conviuen columnes d'època romana amb una porta monumental musulmana, és a dir, ja seria aquest encaix. Aniríem a una ciutat que és doncs una de les grans joies del Marroc, com és Fes. Aquesta és la Medina, la ciutat és una ciutat on no es pot transitar en cotxes perquè els carrers no ho permeten, i la idea seria entrar en contacte. Us he dit que l'arqueologia seria un dels eixos del viatge, l'altre seria la gent, entrar en contacte amb aquest món àrab d'una manera, entenc que força simpàtica, doncs, perquè és un món àrab que tenim molt proper. Els musulmans que vam fer fora d'aquí, de Granada, els últims que van marxar de Granada van anar per aquí a Fes, aquí es va fundar la que es diu que és la universitat més antiga del món, si no és la més antiga, és la segona, és a dir que... I és veure una mica tot aquest món, que en certa manera ens és molt proper. Des d'aquí ja saltarem aquest Atles, aquesta ens agafarem moltíssima alçada, i trobarem un altre dels eixos d'aquest viatge, que és la natura. És buscar en aquest Marroc doncs, racons naturals i això. Fauna, flora, geografia, és a dir, moure'ns per tot un món natural molt, molt interessant. Farem molts quilòmetres, un viatge bàsicament tot fet per carretera.
I mica en mica doncs, abandonarem aquestes zones més humides del nord i de l'Atlas per endinsar-nos progressivament cap al desert. La idea és arribar primer al desert, té diverses composicions. Això és un tipus de desert que s'anomena Hamada, que és un desert rocós, i d'això ens durà a descobrir un d'aquests eixos que us he comentat del viatge, que seria la gent. El Marroc és la majoria de gent que habita el país són berbers, i llavors entrarem en contacte amb el món bereber més pur. Són nòmades, encara viuen com molts segles enrere, i en la mesura del possible doncs, ens endinsarem una mica en aquest món i coneixereu doncs, com viuen, com pensen, com viuen aquesta gent. I en certa manera un dels clímax del viatge serà arribar-nos aquí. Això és un erg, un mar de dunes, i la idea és dormir al bell mig, és endinsar-nos. Ens enfilarem amb camells, qui vulgui podrà fer-ho caminant, però la idea és enfilar-los en els camells i penetrar dins doncs, aquests ergs doncs, per viure això, el Sàhara. És una aproximació al Sàhara simpàtica. Simpàtica en què vol dir això? Què vull dir? Això doncs que determinats ergs són feines, són durs, els viatges són molt complexos, i en canvi arribar-se aquí, passar una mica aquí, doncs és una cosa que si un ja té una edat o no vol passar depèn quines penúries, doncs no fa falta que ho faci. Llavors et permet viure aquest espectacle de la natura amb certa comoditat. Això són les feines on passem aquesta nit, i bé, no cal dir massa coses d'això, no veus? Però potser trobem bestioletes com aquesta, que no en fem, una guineu del desert. Del desert tornarem altre cop al peu de l'Atlas, a l'Alt Atlas, i aquí trobarem un dels patrimonis arquitectònics doncs, més importants del Marroc, com és l'arquitectura en fang. Visitarem força poblats. Això és una cosa que s'acostuma a anomenar com la ruta de les cases o de les mil cases. Doncs la idea és recórrer bona part d'aquesta ruta. Això combinant-ho amb espais naturals com són les gorges del Todra. Això són unes altres forges, que són les d'Aldales, amb una carretera d'infart, que ens permetrà veure això, espais naturals amb força singulars, els quals estan habitats pel que us deia, pel poble bereber, que són una ètnia que ha tingut, encara té, certs problemes per subsistir en tot aquest nord d'Àfrica, en el qual doncs, ha de conviure amb el món musulmà, el món àrab, aquesta cultura àrab i bereber que s'encaixen de vegades no massa bé, i aquí podem veure doncs, com viuen, parlar amb ells. És un viatge en aquest sentit força, un tarannà força antropològic. I una altra de les cireretes del viatge doncs, d'arribar-nos a la Putsela, que és la gran construcció nadó del país, que és Ibn Haldun. I d'aquí saltarem un dels colls de muntanya més divertits d'aquest nord d'Àfrica, que és el Tichen Tichka. Aquí va bé perquè no t'adorms, no et deixen. Camions fent avançaments impossibles i és una carretera d'allò més entretinguda. I això ens durà finalment a Marràqueix, no? Que és una mica la ciutat, una ciutat que girà al voltant d'una plaça, la plaça de Jemaa el Fna, que és patrimoni de la humanitat, és tot on conclourà un viatge. En aquest viatge intentarem recórrer, en certa manera, el que eren les rutes caravaneres que venien del sud del continent. Llavors aquestes rutes acabaven aquí. En certa manera serà una mica acabar com ho feien les rutes, no? La gran festa que suposa doncs, arribar a Marràqueix a la plaça, amb el comerç, les portes monumentals, madrasses i mesquites doncs, de gran bellesa, i aquí acabo per no cansar-vos més. Gràcies, David.